moció, ja que, com bé han assenyalat des del principi, no diu la realitat del que va ocórrer, ja que parla que va ser després del debat i va ser en pregs i preguntes, però a banda d'un debat que no va existir com a tal. Després, en el que és el fet dels vídeos, doncs mira, potser tots incomplim en quant als vídeos, perquè en esta es va acordar que se'ns donaria còpia de tots els vídeos, de tots els plenos, i no s'han rebut el primer. El grup socialista només ha rebut el primer vídeo, no n'han rebut més. Segurament també al final tindrem que portar amb una càmera per gravar els vídeos i volem tenir una còpia dels vídeos, perquè no tenim la còpia dels vídeos i s'acordà així que se donaria còpia de vídeo de tots els plenaris, no s'ha donat del primer. Aleshores, clar, el que és la sala plenària com a tal, també ha de complir el que acordem entre tots, i també és una cosa que hi ha que complir-la. El que és el fet de l'altre dia, és l'expressió d'uns veïns del poble, avui sí que ha dit un grup polític que és el seu partit polític, entenem que és l'expressió que diu el poble. Per tant, és l'expressió que es va assenyalar, nos agradarà més, nos agradarà menys, però la gent s'expressa com pot. I davant d'una impotència de no poder expressar-se en altres llocs, el més apropiat és la sala plenària del poble. Perquè el que és a les portes no poden anar o no poden entrar. Aleshores, no podem apoyar aquesta moció. Si no tens el pleno més de lo que corresponía, pues aguantaré la corona que no sé era del cura por la cadáver exactament, no sabia lo que era. Aguantaré ahí una imatge que no tenia que haver. El pleno se tenia que haver parat en així exactament. I haver obligat a llevar la corona. La que lleva la policia, la que lleva el funcionari, la que lleva la policia. El que no se pot és consentir aquestes coses, perquè vostès estan obrint una porta que després no podran tancar. Si l'expressió popular se pot empezar de Xina, apreteu-se els machos, perquè igual uns que altres es va acabar sent un grup de pancartes d'un costat i d'altre i no hi haurà pleno que va. El pleno és més seriós que tot això. És que han fet això, sí, i aquell d'Unió Valenciana que baixava la taronxeta, la Ranjito ahí en les cors, ridiculizaron todo lo que Bofaleguer, no se recordeu. Claro, el pleno no està para això, senyor Ferran. El pleno s'expressa, se discutís, se parla i després se li dona veu al públic i cada un té la seva opinió, que me pareix molt respectable i molt bé, i després el poble ja decidirà en les properes eleccions qui és el que té que tindre l'alcaldia o el que té que tindre la majoria. Però desde luego si autoricem y no critiquen una postura como esta, yo no me comprometo a no frenar y no pagar ninguna otra postura de ninguna clase. Y venga que venga así, podrá hacer lo que vulga. Y el que no esté de acuerdo en que el preu de les taronges, que venga y que les aboque así. Y el preu de les tomates, o que siga cansada de les cagarades dels gossos, que venga y que les siga así. Y a tots nos tindrà que pareixer bé. Cada un pot criticar lo que vulga, y la expresión popular, com vostè li diu, pues pot arribar hasta uns límits que no se poden tolerar en els plenos. El pleno és més seriós. I jo rogaria que no passara. La reprovació no és una altra, és dir, venga, hasta sí. S'han tragat esta, però si aquestes coses se donen, pues Anxes Castilla i ja veurem què passa en els plenos. Això és el que n'hi ha. Tot el món que tingui l'opinió. Si volen treure si posa contribució per l'aire o per el que li dona la gana, així cada un. No, no pot ser això. No pot ser així, no pot ser que no pot ser, i per tant anem a reprovar els actes i punt, no volem discutir més, no volem entrar a discutir ni a criticar res més. Jo entenc la moció, entenc les crítiques, les entenc perfectament, no fa la política que té que fer i se dirigeix al sector que se té que dirigir. Fíjese vostè que m'alegrí de veure en la manifestació que hi havia estelaes i blaveros junts, tots junts allí, jo mirava i deia, això és acollonant, és increïble, quants anys, catalanistes i blaveros tots junts en la manifestació. Així ja estava. Doncs molt bé, fíjate, hasta me alegra veure que cada un defenga el que creu que té que defender. Però si consentim aquestes coses, després no n'hi haurà culpa. I si això no se critica, després, venga quien venga, la crítica serà difícil de fer. Així que senteix de portar-los a parlar i fiquem molt en el tema, que si no poden després arrepentir-se. Para terminar esta moción,
nos aplaudimos nosotros. Pues deberíamos. Así ha sido todos los primeros que se han realizado. Todo el mundo ha podido expresarse, todo el mundo ha hecho cualquier tipo de crítica y sin ningún tipo de problemas. Es cierto que es la primera vez que ocurre un hecho así, y evidentemente, como muy bien ha dicho el portavoz, entendemos que es lamentable, no lamentable por la corona, sino lamentable por el hecho de la corona en un sitio que no corresponde. A mí me parece muy bien que lo pueden hacer, pero donde corresponde. Me parece muy bien que se vea un manifiesto, me parece muy bien muchas cosas, pero quitado de todo eso, de las propias expresiones, sobra todo lo demás, porque esto es el pleno donde se debaten ideas y donde se debaten críticas o posturas diferentes y no más. A partir de ahí uno podrá coincidir con unos o con otros y no va más allá la propia moción de decir que no se puede emitir todo lo que sea fuera de la propia crítica de que uno esté o no esté de acuerdo. La voluntad popular es popular y por eso al final cada uno opina de una diferente manera y cada uno, como muy bien ha dicho el portavoz del Partido Popular, luego llegarán unas elecciones y cada uno elegirá al que crea conveniente. Y unos tendrán una representación y otros otra. Pero no por hacer más ruido uno tiene más representación. A lo mejor es que por ese ruido se intenta tener otra serie de connotaciones. Y yo creo que aquí venimos a debatir ideas y nada más. Y evidentemente, entre todos, defender lo que más interesa al pueblo, que creo que es lo fundamental en este pleno, defender lo que interesa al pueblo. Quitado de eso, todo lo demás podemos intentar que podamos apoyar, como el tema de la Federación de las Bandas para las Bandas de Música, podemos apoyar la Radio Televisión Valenciana y podemos apoyar lo que queramos, la educación, la seguridad social o lo que se crea conveniente. Como que sin más, ¿votos a favor? ¿Votos en contra? Dile que sea así un pleno. Una aclaración más que nada porque no se entregan los CDs porque está colgado en la web y se puede bajar. Es decir, no tiene más, si quiere expresamente que se le tiene que dar, se le da. Ya, pero que evidentemente cuando se queda una cosa antes de que se quedara una web, se hace sistemáticamente de la misma manera como nos queda lo mismo, es decir, está íntegramente tal cual se recoge y como muy bien se ha dicho, no se ha retirado nada.